La consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, ha lliurat avui a la presidenta del Parlament el projecte de llei de pressupostos de la comunitat autònoma per l'any 2016. A la cambra autonòmica hi ha la nostra companya Antoni Ferrer. Antoni, bon dia. Avui era el darrer dia que tenia el govern per poder entregar-lo al Parlament. Bon dia, així és. Avui, efectivament, exhauria el termini que marca la legislació vigent per a que entrassin els pressupostos de la comunitat autònoma aquí a la cambra autonòmica per la seva tramitació parlamentària. Com ja és tradicional al llarg dels darrers anys, la consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, ha lliurat un pen a la presidenta del Parlament, Txell Huertas, amb el projecte de llei. Un projecte que ascendeix a més de 4.200 milions d'euros, el més alt en la història de les Illes Balears. Avui, però, s'han donat a conèixer ja més detalls d'aquest projecte de llei, concretament conselleria per conselleria. Les partides pressupostàries es concentren en dues àrees de govern. La major partida pressupostària es concentra, en dues àrees de govern. Es tracta de la d'educació i la de salut, amb més de 2.200 milions d'euros. L'empresa pública que redueix més la seva partida pressupostària és l'ens de radiotelevisió pública de les Illes Balears, amb una minva de 4 milions i mig d'euros. És el moment en què la consellera d'Hisenda ha lliurat el projecte de llei de pressupostos per al 2016 a la presidenta del Parlament. Catalina Cladera ha insistit que amb aquests pressupostos comença el gir social del nou govern. Aquests són els pressupostos que acaben en ser retallades perquè s'han plantejat d'una altra manera molt diferent i evidentment amb unes dificultats però amb una priorització que permet acabar en ser retallades socials. Més de la meitat dels doblers que gestionen les conselleries són destinats a educació i salut. La Conselleria de Salut té la major assignació pressupostària amb 1.382 milions d'euros, quasi un 6% més que enguany. El projecte preveu una reducció del 0,5% de la despesa de les empreses públiques. Les partides que més s'incrementen són les destinades a l'Institut Balear de l'Habitatge, que tindrà ara 24 milions i mig d'euros, i a l'Institut Balear de la Joventut, que gestionarà quasi 3 milions. El pressupost que més davalla és el de la radiotelevisió de les Illes. El 2016 disposarà de 34 milions d'euros, 4 milions i mig manco. També retallen gairebé 4 milions la partida per a serveis ferroviaris de Mallorca, que queda en 74 milions i mig. Pel que fa a la despesa de personal, Cladera destaca que l'augment fins a 1.356 milions s'explica pel retorn de la paga extra, per l'increment de personal docent i sanitari i per la pujada del sou dels funcionaris. Al capítol fiscal, la consellera ha explicat avui que l'augment dels impostos a les rendes més altes afectarà només l'1,6% de la població. Recalcar que fins a 70.000 euros se mantén la baixada que ha fet tant el govern del PP, tant el govern del senyor Rajoy com el govern d'en Bauçà. Els comptes de la comunitat per al 2016 sumen 4.241 milions d'euros. Són 205 milions més que enguany. És el pressupost més alt de la història de la comunitat autònoma. En aquests moments es troba reunida al Parlament de les Illes Balears la Junta de Portaveus, que és qui ha d'aprovar el calendari definitiu de tramitació d'aquest projecte de llei de pressupost de la comunitat autònoma per l'any 2016. Si s'aprova aquest calendari, les compareixences dels diferents consellers es podrien començar a produir ja a partir de dimarts. Dia 17, previsiblement, es duria a terme el debat de la sessió de les esmenes a la totalitat que es puguin presentar. L'aprovació definitiva, però, es durà a terme durant 3 dies i començarà el debat després de les eleccions, justament el dilluns després de les eleccions generals.